Viure és triar. Triar és la llibertat de ser qui vols, transformar-te, anar a totes i avançar. Aprendre un idioma nou, emprendre, convertir-te en allò que sempre has volgut o que acabes de descobrir. Triar és tenir opcions, perquè pots ser qui tu vulguis, pots ser moltes persones, i totes són a la UOC. Tria el teu ritme. Tria UOC, si vols.